ampolla vella, un tros de pell d'aquells que fan pudor i que no saps ni de quin cony de bèstia han sortit. Et puc dir una cosa? Dígame. Dues paraules. Victoria's Secret. Què? Ha comprat una cosa barateta i ben porca. Bé, però què passa, tio? És la teva lluna de mel, no? Doncs és el moment ideal. Sí, amor meu, aquí tens un regalet que cada cop que el veiem ens renovarà que no vegis ella. Va, oblida, tio, continua, que m'agrada molt aquesta història. Quants punts necessito? 173, deixa'm córrer, Dale. Una merda, el curso, ja veuràs, estic inspirat. Amb 4 is i una W. Molt bé, però tu com collons saps quines lletres tinc? Com pots saber quines lletres tinc? Perquè quan les treus de la bosseta mous els llavis, les fas amb la boca. Una merda. Sí que ho fas. Si et surt una O, fas. Si et surt una W, fas. I normalment, si et surt la blanca, fas. Un ull entrenant les veu, aquestes coses. Si ets expert en escriure, ho saps veure.